Avui han començat les obres de demolició de l'antiga fàbrica de sabates Flavio Cavaller a Ciutadella. La nau va ser aixecada el 1959, ara fa 61 anys, i la fàbrica va estar activa fins al 2015, quan deixà a l'atur els 40 treballadors que hi feien feina. La demolició, instada per l'Ajuntament davant el perill que l'edifici col·lapsi, és el pas previ a la construcció en el seu lloc d'un complex residencial o d'aparcament. El solar està en venda per 1,5 milions d'euros. Flavio Cavaller era una de les fàbriques de sabates més emblemàtiques de Ciutadella.